L'escriptor i músic Jordi Campoy va presentar la seva segona novel·la en l'últim acte de la Setmana del Llibre de Molins de Rei. Toni Ramoneda va fer de conductor de la presentació de la novel·la titulada La cantant de Fado. Campoy narra la història d'en Guillem, un pianista que marxa a Lisboa i coneix a la Rita, la cantant de Fado de qui s'enamorarà. En Guillem i la Rita viuran una història d'amor fins que en Guillem haurà de tornar a Barcelona. En aquest moment, la Rita desapareixerà i el barceloní la buscarà amb totes les seves forces. Amor, desamor, una novel·la plena de contrastos. Jo, el que sí que veig en el Fado és que té molts contrastos. Pot haver-hi l'alegria més absoluta, pot ser un Fado superalegre i el Fado més trist, el desànim més gran que et puguis imaginar. Llavors jo, més que parlar de tecnicismes del Fado, perquè hi ha molts tipus de Fado, el Fado menor, el Fado corrido, el Fado vadío, més que parlar de tots aquests tecnicismes doncs, que potser al lector no li interessen, el que he fet ha sigut intentar que la novel·la sigui tota ella com un gran Fado, amb aquests contrastos. Llavors trobarem que en la novel·la hi ha l'amor més desenfrenat, més eufòric, que no pot haver-hi res millor, i el desamor més trist, més gran. I he tractat que la novel·la sigui tota ella com un gran Fado. A Campoy sempre l'ha acompanyat la frase «Les històries ja hi són, només cal que algú les expliqui». En aquesta ocasió, la cantant de Fado neix en un dels viatges que va fer Campoy a Portugal. Aquí hi ha una novel·la, però com una catedral, perquè la ciutat a mi em donava un no sé què aquí, de nostàlgia, de llum, d'aquelles olors, dic, és que a mi això m'agrada. I resulta que vam fer un tour gratuït, d'aquells, amb una guia, que era de Lisboa, i quan arribem al final, al Terreiro do Paso, la plaça de Comercio, aquella esplanada, la noia ens diu, jo tinc una sorpresa per a ustedes, jo soy cantante de Fado. What? I es va posar a cantar un tema que es diu Sou tua, que vol dir soc teva, que el cito al llibre. Es va posar a cantar, tio, i em va posar la pell de gallina. Dic, és que ja està, aquesta és la història. Un pianista que se'n va a Lisboa i coneix una cantant de Fado. El músic va començar a escriure per combatre l'avorriment. Finalment, el que semblava un passatemps es va convertir en una de les seves passions. Hosti, què faig? Perquè jo sortia a córrer 3-4 cops a la setmana i m'avorria. I una amiga meva em va dir, per tu que se't dona bé escriure, que fer... Jo havia fet moltes lletres per cançons, per què no proves d'escriure una novel·la? I vaig començar. I vaig veure que això m'atrapava, enganxa molt. No lo hagan en sus casas. Atrapa molt. I veia que sortia de la feina i anava caminant de pressa pel carrer per arribar a casa i posar-me darrere de l'ordinador, estirar el fil d'aquella noia violoncel·lista que em vaig inventar. L'acte de presentació va acabar amb la lectura d'alguns fragments del llibre acompanyat d'un concert de música Fado.